Una trentena de municipis d'arreu de l'Estat uneixen forces per reclamar al govern central que rectifiqui l'acord entre el Ministeri d'Hisenda i la Federació Espanyola de Municipis i Províncies sobre el model d'ajudes per la Covid-19. Terrassa és un d'ells i l'alcalde, Jordi Ballart, participarà aquest dimarts 1 de setembre a la trobada telemàtica de les 27 ciutats que el passat 7 d'agost van subscriure una declaració conjunta contra aquest model. Barcelona i Torrelavega també hi participaran a la videoconferència com a ciutats convidades. Aquesta declaració conjunta demana al govern de l'Estat que faci enrere en el decret llei que vol alliberar els romanents i fer ús dels superàvits municipals. Ballart ja ha mostrat el seu rebuig en considerar que vulnera l'autonomia financera de les entitats locals, suposa una confiscació dels superàvits municipals i proposa excloure els ajuntaments que no disposen de romanents del repartiment dels fons provinents dels pressupostos generals de l'Estat. A més, reclama que els ajuntaments puguin disposar dels romanents acumulats durant els darrers anys, destinant-los als projectes i polítiques que cada municipi determini en funció de les seves pròpies necessitats. En el manifest del mes d'agost es va sol·licitar també una reunió immediata amb la ministra d'Hisenda, María Jesús Montero, per replantejar les ajudes estatals als municipis, avançar en un nou sistema de finançament de les entitats locals i definir l'accés dels ajuntaments als fons europeus assignats a Espanya per un import de 140.000 milions d'euros. Aquesta petició, de moment, no ha estat acceptada.